Hola elefants, hola conillets, hola a tots i a totes, com esteu? Bueno, continuem en el segon dia del projecte dels números, ¿vale? En aquesta ocasió pues, tenim que veure si tenim germans, quin és el nostre número de telèfon, el número de telèfon de l'escola, i en la fitxa que diu on estan els números a classe, pues, no pot ser ara mateix per el coronavirus, no? Però sí que podem veure on estan els números a casa. Així que anem a ser detectius, investigadors, i anem a mirar amb l'ajuda dels que estem amb nosaltres per ahí, perquè segur que hi ha un muntó de números. ¿Vale? Vinga, pues, comencem amb el projecte. Adeu!